Doncs des de Comissions Obreres el que situem és que aquesta situació de Rodalies és fruit de dècades de desinversió i nosaltres el que reclamem és que això sigui un punt i a part. I el que reclamem també d'una manera molt contundent és que això no ho paguin les persones treballadores. Nosaltres hem demanat al Govern de la Generalitat i també demanem a les patronals, al Govern de la Generalitat, per una banda, que doni instruccions clares i precises i les recomanacions clares i precises i un canal únic d'informació on la gent sàpiga a què tenir-se i poder planificar els seus trajectes. I el que demanem a les patronals és que, escolta'm, ja hi ha una normativa legal que recull quins són els drets de les persones treballadores en situacions com les actuals i, per tant, el que demanem és que tingui flexibilitat i que no posi impediments per l'aplicació d'aquesta normativa. Per tant, hi ha una recomanació del teletreball en aquelles persones que puguin realitzar teletreball, que pensem que és important que s'apliqui, i després hi ha tota una sèrie de permisos que estan recollits en la normativa legal i que també són d'aplicació. Aquí el que situem i el que estem negociant en aquests protocols és que no hi hagi conflictivitat en l'aplicació d'aquesta situació, però que és una situació que ja la nostra normativa recull. Per tant, nosaltres el que volem és que, com sempre, aquesta situació de crisi, perquè no és una situació de crisi d'emergència, no la tornin a pagar les persones treballadores. En el seu temps, en el seu trasllat i amb recursos que moltes vegades les persones han de buscar-se medis alternatius perquè no en troben i ho han de posar de la seva butxaca. Per tant, el que no volem és que, com sempre, siguin les persones treballadores les que paguin aquesta crisi, i això és el que situem d'una manera important. I l'altra reflexió que m'agradaria fer també, que és un missatge a les forces polítiques, és que davant d'aquesta situació les persones treballadores i la ciutadania de Catalunya el que vol és que la política sigui un espai de solucions de problemes. Per tant, aquestes dècades d'infrafinançament no se solucionaran de cop i volta, en això som conscients, però tenir pressupostos, tenir 4.700 milions d'euros més a partir d'un nou model de finançament és una via també per tenir més recursos per destinar a la mobilitat de la classe treballadora. Per tant, escolta'm, prou estratègia i prou estratagema polític i donem resposta als problemes de la classe treballadora.